sèpia, molt estofat amb verdures i la típica pidua de Vinaròs que esperem que agrada a la gent. Ara d'aquí a la una començarem i a la marxa. Tu treballes en el peix d'aquí de la Jonxa, no? Nosaltres som un restaurant, hi ha un restaurant que és de peix i marisc i arròs, i el primer que també és treballar en productes de la màxima qualitat conforme a la Vinaròs. I esperem que l'elaboració que estem fent sigui un gran èxit i estem fent el millor, no? Que l'arròs portarà carxofa, portarà la joca, portarà pèsol, portarà la galera i la sèpia, la picada i un arròs i un caldo, per supost, que és de morralla, que és l'essencial d'un bon arròs caldo. Quines propietats té este peix i marisc d'aquí? Indiscutiblement, les propietats són màximes, no? És una cosa natural, les proteïnes que porta i la seva qualitat, el seu sabor, ja porten la màxima qualitat que té. Esperem que funcioni a l'any que ve. Això és la conselleria, la Comissió de Pescador. Que toquen el peix seran les segones i que això no estan capaç de promocionar el peix del mariner i del port. Una cosa, ara que estem, com lo fas tu el pol per que